Bon dia, senyories. Gràcies, senyor president. Potser sí, per a defensar un tema que preocupa no només a les persones afectades, representants dels quals ens acompanyen avui així, donen la benvinguda així, a aquesta cambra, la Cambra del Poble Valencià, sinó també a la resta de la població. Perquè així ens hem de fer una pregunta, senyories. Salut o diners? La vida o l'estabilitat pressupostària? La justícia o el dogma neoliberal? Què és primer per a vostès? Eixa és la pregunta que milers de persones estan formulant estos dies i a la qual el govern d'Estat ha contestat a través de l'estratègia terapèutica de priorització. Eixa que la majoria de professionals han rebutjat. Ara, gràcies a la pressió social, gràcies a la sensibilitat dels ciutadans i ciutadanes que no estan disposats a que el dogma neoliberal s'avantpose als drets de les persones, que no estan disposats els ciutadans i ciutadanes a seguir veient com es mor la gent que té curació i que té el medicament que pot curar-los, ara sembla que estan menejant, el qual demostra que la pressió dels ciutadans, quan ens unim i quan ens posem al costat d'allò que és just, d'allò que és moral, d'allò que seria l'objectiu de la política, no hi ha qui mos guanyi. Però fins ara, el Partit Popular ha situat clarament els diners per davant de la salut de la gent, almenys d'aquella gent que no se pot pagar via privada allò que via pública s'estava negant. I què fa el Consell? Doncs ja vegem l'interès que té el Consell en aquest tema. Ni un representant. El conseller de Sanitat es veu que no mereix aquesta cambra la seva presència en un debat tan important. Els malalts porten un any esperant. La gent amb fibrosi 4 i 3 està en emergència. Gent que no suporta l'interferon i la Conselleria de Sanitat ha continuat donant-los l'interferon, negant als metges i metgesses els medicaments reclamats necessaris per a les persones afectades, medicaments que existissin. En una entrevista molt reveladora, una persona afectada deia que quan el medicament va eixir al mercat, uno passava de pensar que estava condemnat a mort, de pensar que no anava a tindre curació, a tindre la certesa que en el plaç de 4 setmanes, 5 setmanes, anava a curar-se completament, perquè la majoria de pacients, més del 95% dels pacients, negativitzen a les poques setmanes. Negativitzen el virus, el qual vol dir que s'han curat completament. Què pensen fer amb els malalts i malaltes que necessiten urgentment els medicaments? Com dic, sobretot les persones que estan en situació de fibrosi 3 o 4. El personal sanitari ens diu que quan recomanen el Sovaldi no l'autoritzen, que els protocols paralitzen les peticions de tractament. A la gent, no afectada, se li envien cartes dient que tindran el medicament a partir de l'1 de novembre de 2014. Estem en gener de 2015 i aquesta persona no sap res, la seva hepatòloga no sap res del medicament i segueix esperant. El conseller assegura a la premsa, perquè així no ve, que a 600 malalts els garantirà el tractament. És una bona manera de fer màrqueting polític, que és el que ens importa a... Senyoria, per favor, luego silencio. Que és molt matí per vindre tan alterat, senyor Castelló. Luego silencio, por favor. Continúa, senyor. El màrqueting polític que consisteix des del govern en dir una mentida, que els afectats saben que és una mentida, però que la resta de població no afectada no sap que és una mentida. I se creuen, efectivament, quan un conseller diu que garantitza el tractament, que això és aixina, perquè en un país civilitzat, en una democràcia avançada, els membres del govern no menteixen, no fan màrqueting polític a costa de la veritat. Clar, i això sí, se'n saben que no els aplega el medicament, però la resta de ciutadans de bon cor pensen que sí que és així. I per què 600, si són milers les persones que ho necessiten? Quins 600 seran? I què passa amb el Dacletasvir
quan van a tindre els pacients valencians accés a aquest medicament, que és més eficient com a antiviral que altres. Tenim dos problemes als que fer front. Un govern de l'Estat que insta els metges a anar en contra del jurament hipocràtic, restringint la prescripció dels fàrmacs pel seu cost econòmic, avantposant l'estabilitat pressupostària a la possibilitat de viure de la gent, posa en risc, en paraules dels metges, els malalts d'hepatitis C, i un govern autonòmic que directament fa el ridícul dient coses que després no acomplís. Dos governs sense ànima, dos governs que afortunadament tenen els dies comptats. Esperem resoldre en la primavera aquests problemes i alguns més i donar resposta a la gent que vol i anhela justícia, que vol i anhela una política per a les persones, que vol i anhela que un govern tinga com a prioritat el benestar de la gent que viu a aquest territori i no la possibilitat de perpetuar-se en el poder. És molt senzill. L'hepatitis C té cura, senyories. L'hepatitis C avui, en 2015, afortunadament, té cura. I si té cura, la gent malalta ha de poder curar-se. Si n'hi ha diners per a altres coses, han d'haver diners per a que les persones afectades d'hepatitis C tinguin dret a curar-se. I sobre aquest tema, entre els dos medicaments, resulta evident que n'hi ha millors que altres. I és per això que nosaltres ja presentàrem la proposició no de llei que jo vinc a defensar així, que parlava dels malalts crònics d'hepatitis C, demanava que no se'ls aplicara el copago en la farmàcia hospitalària a d'ells i a altres malalties com càncers i determinades malalties específiques als quals s'havia inclòs el copago dintre de la farmàcia hospitalària. Demanàvem també revocar la resolució que empitjorava les condicions del copagament, tot això en el mes de juliol. I ara hem ampliat, òbviament, amb la situació concreta dels pacients d'hepatitis C. I demanem coses molt senzilles, i és que les persones afectades amb fibrosi 3 i 4 tinguin el tractament al seu abast en un plaç màxim de 10 dies. És senzill, no? És senzill. Instem al Consell també per a que insti al govern de l'Estat a abandonar l'estratègia terapèutica de priorització, que l'Associació Espanyola per a l'Estudi de l'Hígado ha dit que és obsolet el document i al marge de l'evidència científica. Efectivament, tenim governs que treballen al marge de l'evidència científica, és a dir, en la irracionalitat, perquè apartar-se de l'evidència científica és fer una immersió en la irracionalitat. I, a més, instem a que es negocie un preu raonable. No pot ser que determinades farmacèutiques facin de les patents una argolla al coll dels ciutadans i ciutadanes i dels països a base de posar un preu que multiplica per milers d'euros allò que costa fabricar-lo. I s'haurien, a més, de regular mesures a nivell internacional, òbviament, que feren impossible multiplicar per tants milers d'euros una cosa que costa molts poques d'euros de fabricar. I que, a més, se faça garantint l'interès col·lectiu, de manera que, si al final no es pot aplegar a un acord raonable, s'estudi la possibilitat de fabricació del genèric. Això és el que fa un govern responsable. Això és el que faria un govern que posa les persones en primer terme. Perquè, senyories, l'estabilitat pressupostària no és un sant que s'ha d'adorar. No pot ser un dogma que anul·le els drets de les persones. I això és. Eixa és l'equivocació que ens ha dut al patiment, a les retallades i a avantposar els drets dels poderosos a cobrar els seus deutes i no els drets de les persones, dels ciutadans i ciutadanes, a que simplement es complisca allò que està en les lleis, que està en la Constitució, que està en l'Estatut d'Autonomia. I un apunt final per als adoradors paganos, perquè, en fi, això serà una mostra de paganisme, per als adoradors de l'estabilitat pressupostària, curar avui una hepatitis C és evitar un trasplant. Curar avui una hepatitis C és evitar hospitalitzacions. Curar avui una hepatitis C és evitar depressions. És evitar moltíssims diners perquè el que es cura avui, demà no s'haurà de tractar. Moltes gràcies, senyories. Gràcies, senyora Oltra.